temporada, no m'ho esperava al principi de temporada fer aquests bons resultats. I bé, vaig començar la temporada competint a una Copa d'Europa a Madrid, que ja vaig començar molt bé, que vaig fer cinquè. I bé, després els objectius de la temporada eren els campionats d'Espanya. A Pontevedra vaig fer tercer i el campionat d'Espanya olímpic que es feia aquí a Catalunya. I era ja una cita important de la temporada que vaig poder guanyar. I bé, això em va donar molta confiança per anar al Mundial i em vaig fer la tercera posició, que estic molt content. Veient el nivell que hi havia de la carrera, no em pensava estar anant endavant. La veritat és que el baixant a córrer ja vam fer un grup de 5 i sabia que podia tenir el podi allà a tocar i bueno, a l'última volta ens vam escapar els 3 primers i molt content. Vale, i ara d'estar aquí a l'Ajuntament, a rebre aquesta recepció, aquest reconeixement, com ho reps i com està la teva família també? Oh, la veritat és que em va fer molta il·lusió com ho van comunicar i bueno, és un orgull que com a l'Ortiga que et facin una rebuda d'aquestes i em dono molta força i moltes ganes de continuar competint. Et sents ja dintre de les Olimpíades? Bueno, aquí a Espanya el nivell és molt i molt fort i sé que a Rio és quasi molt complicat estar-hi, però bueno, les pròximes vull estar allà lluitant-ho. A un dels esportistes que doncs, moltes parlaments. Com et vas sentir? Home, sabia que arribava molt fort i molt concentrat i com una bona carrera. I bueno, aquestes imatges ja entre la cursa que vam competir el sub-23, primera carrera que vam competir a les 7 de la matí, i bueno, des de bon principi vam fer un grup bastant gros de natació i sabia que ja l'estar allà davant ja tenia molts punts d'estar allà davant i bueno, no, va ser una bici amb molts atacs però que vam poder aguantar-los i estar allà i baixant-se tots junts a córrer i bueno, després sabia que baixant-se tots junts a córrer tenia ja un punt més corrent i vaig atacar com s'ha vist el vídeo però bueno, no va ser el dia i però bueno, molt content de quedar tercer. Segur que la propera vegada doncs, serà el número 1 ja del món, nen. Si vols, al costat de l'alcalde, i així aplaudiu-lo mentre arriba fins allà. Molt bé, doncs, després de veure aquestes imatges en el Mundial de Triatló i tot l'esforç que ha fet en Nan, el que fem és donar pas ara a la regidora d'Esports de l'Ajuntament d'Olot, a la Mar Roca. Mar, endavant. Hem preparat una recepció que creiem que la tens ben merescuda. En només 22 anys ja ets campió d'Espanya, dels millors d'Europa i tercer a nivell mundial. També estem molt orgullosos, no? Ets un esportista que ha sortit dels punts de base de la nostra ciutat i en aquests moments compartiràs l'èlit amb altres esportistes olotins i olotines, que en aquests moments també tenim, doncs, com ja saps, les patinadores a Colòmbia ja van marxar ahir. Per tant, és un orgull per nosaltres. Pensem que és un dels primers reconeixements que rebràs, perquè en 22 anys la veritat és que tindràs molt més èxit. Doncs felicitats de part nostra i enhorabona. Deia la Mar que tot aquest reconeixement amb en Nan l'heu vist ja a la competició, però el que volem és conèixer una mica més d'ell i per això avui ens acompanya l'Igor Prisiansky. Igor? Sí. Doncs ell el coneix de prop, ells entrenen junts i per tant doncs, ens pot explicar una miqueta més com és en Nan i que no només el veiem amb les imatges que hem vist de la competició, sinó en el dia a dia. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per haver vingut a tots els presents. Em dic Igor i us parlaré en nom de tots els companys d'entrenament, familiars i coneguts d'en Nan. Abans de tot, vull agrair a en Nan tots els moments que ens ha fet viure i esperem que continuï així i ens faci sentir aquells nervis i emocions a totes les carreres que hi vagi ell. Molta gent coneix en Nan dels diaris, les xarxes socials i la televisió pels seus resultats i entrenaments que fa. Tothom diu la seva i el compara amb els millors perquè ell ja pertany a l'elit mundial. Tot i així, la majoria de la gent no coneix el nom que hi ha darrere d'aquests resultats. És una persona que ha dedicat la major part de la seva vida a l'esport i que ha demostrat una capacitat de patiment i esforç com ningú. I això ha fet que dia a dia millorés i tingués una progressió que l'ha portat a estar entre els millors del món. Primer de tot, bona tarda, alcalde, regidors, família i amics i companys. Moltes gràcies per les vostres paraules. Primer de tot, no m'esperava un discurs tan maco de l'Igor i dels companys d'entrenament.
I bueno, sí, ahir quan vaig arribar a casa, que arribava molt cansat del viatge, entrar a casa, obrir el garatge i trobar-te tots els teus companys a l'entrenament celebrant allà el tercer lloc, veus que em va emocionar molt i vaig estar molt content. Que tinguin sis companys és molt més fàcil. Primer, moltíssimes gràcies per ser aquí. És un gran honor ser rebut d'aquesta manera per Olot, la ciutat on vaig néixer i on vaig créixer i formar-me com a esportista en les seves curses, crosses i competicions. On vaig anar les meves primeres passes des de ben petit. I on he conegut a gent molt important en la meva vida, sense la qual avui jo no estaria aquí. Olot, una ciutat volcada amb l'esport, capital de la que per mi és la millor zona del món per entrenar. La Garrotxa per les seves carreteres, el seu clima, les seves muntanyes i la seva gent. I per tenir les millors pistes del món. I no ho dic només jo. Molta gent em recorda la sort que tinc d'haver nascut en un lloc tan privilegiat. D'altres em pregunten on són les pistes on sempre em veuen entrenar i de les fotos que penso. I em sento molt orgullós que em coneguin com el triatleta d'Olot. Molts esportistes internacionals han marxat a altres llocs buscant les millors condicions per entrenar. Jo no, jo les tinc aquí. De fet, he estat algunes temporades vivint a fora. Primer en el centre del rendiment de Madrid i després a Pontevedra, amb grans especialistes i grans triatletes. Però el lloc he trobat el que tinc aquí. De fet, les últimes dues temporades, que han estat les millors de la meva carrera esportiva, he estat entrenant aquí a Olot. Ja ho diuen, com a Olot enlloc. Aquesta temporada ha estat, bueno, està sent, encara no s'ha acabat, la millor temporada de la meva vida. Era difícil superar l'anterior, però ho estem aconseguint. Una de les cites marcades en vermell al calendari era l'Europeu de Banyoles. Competia a casa i davant de la meva gent, davant vostra. No sabeu l'emoció que vaig sentir en veure tanta gent que havia baixat fins a Banyoles. Expressament per veure'm córrer. Tots vosaltres éreu allà animant-me i no us podia defraudar. Companys de la selecció i d'altres països flipaven en veure tanta gent que no parava d'animar-me. M'hagués agradat regalar-vos almenys un podi. Em van faltar metes per aconseguir-ho. I bueno, què dir-vos de Chicago? Estic molt i molt content per aquest resultat. Crec que encara no sóc conscient del resultat que vaig fer. Espantava veure la llista de sortida, però arribava molt fort i molt concentrat. I vaig tenir la victòria a tocar. L'any que ve a Mèxic, amb les ganes... aniré amb moltes ganes de portar la medalla d'or cap a Olot. I finalment, dic que darrere dels meus resultats hi ha molta gent. Hem format un gran grup d'entrenament aquí a la Garrotxa. Molts d'ara esteu aquí. De fet, ja són tradició els dijous les sèries a les pistes i els dimarts els canvis al polígon. També la grupeta de bici. Moltes gràcies perquè sense vosaltres jo no podria fer el que estic fent. I sobretot donar les gràcies a la meva família, que m'ha recolzat sempre i estan sempre al meu costat en les bones i sobretot en les dolentes. Moltes gràcies, Olot. Jo el que volia és felicitar-te, però no em sorprenia, perquè aquí tinc l'Òscar, que organitzava els crossos d'aquí a la comarca de la Garrotxa, i amb en Pep Berga miràvem el cross i dèiem aquest nano arribarà lluny, perquè escolta, està fent els crossos amb uns temps bestials. Fa els 10 quilòmetres per sota dels 30 minuts. Això, aquest no té aturador, i no tens aturador i ho estàs demostrant, amb una especialitat com és la triatló. La triatló és un dels esports més difícils degut a les tres modalitats, la de nedar, bicicleta i córrer. En els clubs de base que fan tan bona feina, el delegat, en Josep, en Pep, parlava del cross comarcal amb aquestes competicions, que cada dissabte doncs, es van fent en un lloc i a l'altre, i un dia amb arrecs que pràcticament no aixequen un pam de terra i que corren i que els pens penses que eren. Doncs la importància això de l'esport de base, dels clubs de base, de fomentar la pràctica de l'esport i d'inocular el virus, de passar-t'ho bé, doncs, sacrificant-te, correguent, posant-te en forma, tenir el cos doncs, el més bé possible. Crec que això és una gran feina que fan els clubs de base i crec que en Dan és això una figura que ha sortit de l'esport de base i que tots estem compromesos i tots hem de seguir compromesos en continuar tirant de l'endavant. Els clubs d'èlit estan molt bé, però que és de la base d'on hem de sortir doncs, els esportistes. I estic segur que en Dan doncs, el podem considerar això un exemple d'un esportista sortit de la base, sortit del dia a dia. Un detall molt maco, però nosaltres l'Ajuntament també volem que t'arribarà doncs, un petit record. Només és un petit record d'aquesta recepció que hem fet aquí i d'aquest èxit que has tingut a nivell mundial. Estic segur que tindrem oportunitat de donar-te més, però pren això com un reconeixement de la ciutat, del teu magnífic èxit esportiu.